a Televisió Espanyola, Catalunya. Ara tinc una idea. Les samarretes amb missatge s'han convertit en tota una tendència de moda. Si a més són sostenibles i aporten un benefici social, ja ho tenim. És el cas de dues emprenedores que avui ens explicaran la seva experiència en el sector. El paviment hidràulic modernista torna amb força a la decoració actual gràcies a un minuciós procés de recuperació. Avui ho veurem i també descobrirem com es fan pas a pas aquestes colorides catifes de ciment. I per acabar, us explicarem com funciona una aplicació que permet descomptes i estades gratuïtes en hotels només utilitzant el mòbil. Comencem! A diferència dels homes, les dones mostren més determinació per liderar projectes que persegueixen un determinat impacte social. Ho diu un estudi de SADE i ho confirmen les protagonistes del pròxim reportatge. Les creadores d'Utopi han aconseguit fer unes samarretes que integren moda amb missatge i consciència social. Cada una de nuestras prendas lo que busca es, por un lado, con el diseño, concienciar sobre una causa social, luego a nivel de producción se hace respetando el medio ambiente y el entorno, y luego a nivel de precio el 15% se dona a una ONG que ayuda a resolver este problema, ¿no? Entonces, cerrando así un poquito todo el círculo. Nuestras primeras colecciones quieren llegar a un público amplio. Hemos colaborado con temas de medio ambiente, salud, pobreza y igualdad e integración. Lo que queremos es que cada persona encuentre su causa. Aquestes grans causes, estampades en forma de missatges a samarretes, dessuadores o bosses de roba, un cop al carrer, generen visibilitat, activen la consciència social i generen recursos per les ONGs. Entre aquestes ONGs es troba la Fundació Mambré, que a través de 4 entitats treballa per aconseguir un habitatge i la inserció social i laboral a les persones sense llar. Un poquito el diseño que ha trabajado el diseñador, pensado en todo lo que... Per nosaltres és com una aportació a divulgar la nostra feina, fer-ho visible més a un col·lectiu com són els joves, que probablement hi té sensibilitat, però no coneix tant com és el dia a dia o la gestió o quina pot ser la seva implicació, i ens ajuda a nosaltres a donar difusió. A la vegada que ho fem, doncs, amb missatges positius i d'una manera molt coherent. Te gusta. Bueno, doncs ara estem en una aula de SADE. Aquí vau estudiar les dues administració d'empreses i aquí us vau conèixer. Pues sí, aquí empezó todo. Inés y yo estudiamos hace unos añitos juntas. Y aquí hemos pasado pues, un montón de horas y además, bueno, años. Y además, como somos Echevarría y Fernández, cosas del destino, pues nos unió el orden alfabético y hemos compartido realmente muchas horas de clase y nos conocemos muy bien. Esto sí que ha cambiado, ¿eh? Ya no están estos buzones pequeñitos que nos metían los apuntes, las notas... La Cristina viu a l'estranger des de fa uns anys. Va fer un màster a Londres relacionat amb el disseny i tendències de consum. La Inés, per la seva banda, es va implicar en el programa ESADE Alumni Solidari. És un projecte de voluntariat mitjançant el qual els nostres antics alumnes donen el seu coneixement a les entitats socials que ho requereixen. Per exemple, en matèria de gestió, de màrqueting, de finances, d'organització, de recursos humans, d'estratègia. Durant un curs acadèmic, ells treballen per a aquestes entitats de forma completament gratuïta. I la veritat és que fa 10 anys que el fem i més de 1.500 antics alumnes han participat al projecte. Amb una relació que va continuar fora de les aules i amb experiències de formació complementàries, la Cristina i la Inés van decidir avançar en el món de l'emprenedoria social. Empezaron a salir ideas y salió pues la posibilidad de decir, oye, ¿por qué no hacemos un proyecto que ayude a mejorar el mundo? Y esto era un poco lo que nos vinculaba las dos con la idea de hacer un proyecto de emprendimiento social, ¿no? El objetivo un poco es hacer fácil que la gente pueda ayudar, porque nosotros sabemos que la gente está dispuesta a ayudar. Entonces, si se lo pones fácil y es algo integrado en el día a día de la vida de las personas, es más factible que puedan realmente. El projecte d'Utopi va ser seleccionat, junt amb altres 19 iniciatives, per participar en el programa d'emprenedoria social de Barcelona Activa.
a les aules del Convent de Sant Agustí, a Barcelona. Al llarg de 6 mesos, la Cristina i la Inés han rebut formació en pla d'empresa, competències empresarials i tutories personalitzades. Em van arribar 99 projectes, 99 persones i projectes que volien entrar i vam fer un procés de selecció molt acurat. Utopi va ser un dels projectes que encaixaven perfectament amb la filosofia i amb el contingut del programa, sobretot perquè tenia tots els elements que en principi nosaltres demanàvem, com és l'impacte social positiu, com és la formació de les sòcies. Pues tenemos trayectorias un poco comunes y complementarias a la vez. Yo me he dedicado a temas de comunicación, desarrollo de producto y he sido ya emprendedora en el pasado, he lanzado un proyecto. Yo he estado siempre en gran empresa y cada vez más con más protagonismo de lo que son iniciativas de digitales y de negocio digital. ¿En qué momento decidió que el que ha estado una idea se la puso en práctica? Bueno, al final como toda persona que tiene un proyecto, ¿no? Tienes una idea, la vas desarrollando, te vas enamorando de la idea, ¿no? Y cada vez te hace más ilusión pues, ponerla en marcha. Uno lleva días, meses dándole vueltas, hablando y es el, como decía Inés, el día de, ¿no? En el que pues, nos dio el impulso para comenzar, sentarnos y decir, bueno, ahora hay que ya dedicarnos a esto, ponerle toda la energía. Empezamos a definir cómo va a ser este proyecto Utopi, ¿no? Del que habíamos estado hablando ya pues, varios meses. Definida la idea, encara quedaven diversos elements per concretar, com ara trobar un espai per treballar i també l'estudi que s'encarregaria de dissenyar les col·leccions. La primera qüestió l'ha solucionada en part la rebotiga d'aquest obrador de pa de l'Avinguda República Argentina de Barcelona, on en concret la Inés hi passa llargues estones. Un poco como nuestra segunda casa, ¿no? Nosotros no tenemos oficina y aparte, bueno, Cristina está viviendo fuera y yo estoy viviendo aquí en Barcelona, ¿no? Entonces muchas veces pues venimos a trabajar aquí, que tenemos wifi, tenemos donde merendar, ¿no? Y estamos súper, y es un espacio pues, que invita a concentrarte y a trabajar. Y es que hoy en día, con tu ordenador, al final puedes trabajar donde quieras, ¿no? Tampoco no necesitas mucho más. Tenemos nuestras horas en las que cada día nos conectamos por videoconferencia y ponemos un poco en común y luego pues todo el día con emails y vamos avanzando solas. Al final somos parte de la comunidad, ¿no? De nómadas digitales, donde estamos y donde estamos nosotros sin wifi, nos sentamos y nos ponemos a trabajar. Estamos emprendiendo, estamos comenzando y es la manera de optimizar nuestros recursos. Depot Lab, el coworking on Utopi ens ha presentat les seves col·leccions, és un altre espai on la Cristina i la Inés instal·len ocasionalment la seva oficina. Aquí coincideixen amb joves de nacionalitat diverses, que com elles fa poc que han posat en marxa el seu esperit emprenedor. Depot Lab és un coworking, és un startup i aquí tenim moltes empreses internacionals, moltes joves, que treballen aquí i nosaltres donem l'oportunitat a llogar un espai per treballar. Tenim aquí més o menys 80 persones i empreses són 20-21. Les empreses aquí són de França, Alemanya, Holanda, Anglaterra, Suècia, i una o dues empreses també de Catalunya, d'aquí. Els missatges que aniran estampats a les peces de roba d'Utopi han estat dissenyats per Manequin Eco, una agència amb experiència en projectes solidaris. A Manequin, cada any fem un projecte solidari i aquest any s'agrada molt aquest projecte perquè, a més de recolzar 4 ONGs, estem recolzant també a la gent emprenedora, que crec que fa molta falta. El que vam haver de fer és posar-los una mica en el sentit positiu d'aquestes causes, no? Posar de manifest aquestes problemàtiques, però no donant pena, no... O sigui, mirant cap endavant i proposant alguna cosa que és millorable. Vale, pues cogemos esta y oscuro, ¿no? Y la... Iniciatives com les de la Inés Echevarría i la Cristina Fernández confirmen un estudi recent publicat per ESADE. ¿En serio?
que assegura que, a diferència dels homes, les dones emprenedores mostren més determinació per liderar projectes que persegueixen un determinat impacte social. És un dels tresors del modernisme que està recuperant la decoració actual. Diferents iniciatives confirmen com una visió comercial del present ha permès recuperar amb èxit aquest trosset de la història de l'art. De vegades la tele té això. Et permet entrar un dia qualsevol al Palau de la Música, exponent del modernisme, i aprofitar que no hi ha ni assajos ni concerts per contemplar l'obra magnífica de Lluís Domènech i Montaner. Tothom mira cap amunt quan va al Palau. Però recorrent els passadissos, ara buits, ens adonem que també val la pena mirar què trepitgem. Aquesta és la casa Coll i Regàs de Mataró, projectada per Josep Puig i Cadafalch, l'altre gran arquitecte modernista. Aquí ens trobem amb Jordi Griset. Fa uns 15 anys jo estava passejant gossos i vaig passar per un terreny que havien abocat una casa que havien enderrocat. Llavors allà sobresortien 3 o 4 rajoles d'aquestes. Em van cridar l'atenció. Al cap d'un temps, anant per Barcelona, vaig veure que amb un contenidor també n'hi havia, em vaig agafar també, els vaig emportar cap a casa, i ja està, ja en tens 4, 8, 10, ja vaig començar una col·lecció. A partir d'aquí vaig començar-me a interessar a veure qui les fabricava, com es fabricava, en quina tècnica, en quin moment havien sorgit. D'aquest interès em va sorgir un llibre completíssim, dedicat a uns professionals mig artesans, mig industrials. Per fabricar mosaic hidràulic cal ciment Portland i ciment blanc barrejat amb pigments, el motlle amb la placa base, la tapa i el marc, i la trepa. L'artesà greixa bé la placa base amb un desencofrant. Després encaixa el motlle i hi posa la trepa, que és com la plantilla del dibuix de la rajola. Ja s'hi poden abocar les pastes de color. Se sacseja bé perquè la pasta arribi a tots els racons i ve el moment delicat de treure la trepa. S'hi afegeix el braçatge i el morter gros per acabar de donar el gruix de la rajola. Es tapa i es posa a la premsa. Desemmotllar la peça és un altre moment crític. I així d'una en una. I ha de passar gairebé un mes més en unes determinades condicions d'humitat abans el ciment no s'endureixi del tot i es puguin col·locar. El mosaic hidràulic neix a Itàlia a mitjans del segle passat, 1850 o així, no? D'allà passa a França, i de França passa directament cap a Barcelona. Llavors, els primers que es van fer, bàsicament, eren llisos, monocroms. Van començar de seguida els dibuixos geomètrics, que era el més senzill de fer, amb trepes, doncs, allò, amb línies rectes, però de seguida ens posem, ja era el 1900, a l'època del modernisme. I clar, el paviment hidràulic, seguint
la teoria del horror vacui, de que no hi podia haver ni un sol racó de la casa que no estigués decorat, doncs clar, el paviment era el mateix, no? I aquí va ser la reproducció de catifes, o sigui, són catifes de ciment. Això va caure en desús als anys 60, quan va arribar el terrazo, per una senzilla raó d'economia. El terrazo es fabrica pràcticament de manera mecànica, mentre que això se segueix fabricant encara manualment, i també va haver un tema de moda. És cert que tenir una catifa d'aquestes posada 365 dies l'any pot ser una miqueta carregós, quan hi ha un canvi de tendències, de minimalisme, i molta gent doncs, els va arrencar, els va llançar per posar paviments de ceràmica. A Sant Quintí de Mediona, l'empresa Mosaics Torre va decidir recuperar la fabricació de paviment hidràulic. Doncs mira, això va ser a finals dels 90, concretament al principis del 97, en el que detectem una empresa doncs, que anava a morir, dedicada doncs, a la fabricació d'aquest tipus de producte, de mosaic hidràulic. Era Materials Porqueres, una empresa de Tarragona. Llavors bueno, veiem doncs, que va desaparèixer i bueno, contactem amb ells, amb l'artesà, i bueno, ens arribem a un acord i trasladem tot, amb, tot el que és l'empresa, motllos, l'artesà, doncs cap al nostre recinte i a partir d'aquí comencem doncs, a produir rajoles. Fan peces per restaurar terres modernistes, però també per qui s'atreveixi a posar dibuixos i colors al terra de casa seva. Un de la línia de negoci actual doncs, de l'empresa és la restauració doncs, de paviments, doncs, sobretot d'obres emblemàtiques, com pot ser Palau de la Música, com pot ser ara hem fet ara la Casa Batlló, com pot ser el que és l'edifici de la Pedrera. D'alguna manera doncs, hi ha el departament en el qual doncs, nosaltres ens faciliten la rajola en qüestió doncs, de l'època i nosaltres doncs, mirem de fer la trepa. Trepa és el dibuix que nosaltres fabricarem posteriorment la rajola, exactament igual, fem un anàlisi cromàtic dels colors i mirem de reproduir la rajola exactament igual com es va, en aquest cas, fabricar a l'època. Llavors, a partir d'aquí hi ha el que és l'altra línia de negoci, que seria el que nosaltres li denominem la línia stock. La línia stock, d'alguna manera, nosaltres mirem de fer un històric, d'una manera els models més representatius, els que tenen més sortida, segons pues, la nostra entesa, i mirem d'anar fent estocs d'aquest tipus de material, perquè d'alguna manera el gran problema d'aquest tipus de producte és el ser una fabricació totalment artesanal. Clar, estàs fabricant peça a peça, això et comporta un termini molt llarg d'entrega i d'alguna manera aquí és on realment perdíem les comandes. Tornem a Barcelona i ens acostem a l'hotel de Serres. El van obrir fa només 2 anys i ja ha estat premiat com un dels millors hotels d'Espanya i d'Europa. El porten el pare i el germà Serra, que volen excel·lir en la qualitat del servei i que li han donat un toc molt personal. Nosaltres hem buscat principalment transportar les nostres arrels de Barcelona, les nostres arrels catalanes, i portar-les en un marc que englobi tant el que som d'aquí com el que ens agrada de fora. Tots els inputs i referències que rebem dels nostres hostes són molt positius i la veritat és que tenim molta sort amb la ciutat que tenim i que estem, la nostra Barcelona. A la gent li encanta. Una gran marca de personalitat que tenim aquí a l'hotel ha sigut posar la rajola hidràulica típica de Barcelona, el capçal del llit, fins i tot algun terra també, emmarcant alguna banyera. Les escales que tenim de clients principals són sempre marcant, a cada esgrau tenim la petjada hidràulica. El mosaic hidràulic s'està recuperant com a element decoratiu i no solament per posar-lo a terra.
La gent de cop i volta ha redescobert doncs, el paviment hidràulic, s'han adonat que a casa seva podien tenir, que estava tapat i ara volen lluir-lo, o sigui, per sort s'està tornant a recuperar. I doncs, hi ha tot un merchandising ara de mosaic hidràulic, no? Per exemple, aquesta samarreta doncs, que porto jo reproduint els mosaics hidràulics. Hi ha cases doncs, que estan fent llibretes, alfombretes pel ratolí del l'ordinador. Si bé és molt car ara fer tot un paviment de mosaic hidràulic, ara es torna al sistema aquell doncs, dels romans de fer un motiu central rodejat doncs, de mosaic llis o de fusta. L'equip de Barceloning, que dissenya objectes perquè els turistes s'enduguin un record de Barcelona, ja fa temps que utilitzen els dibuixos de les rajoles hidràuliques per donar vida i color als souvenirs que porten la seva firma. Decidimos montar la tienda tratando de tener un enfoque sí para turista, pero con que fuera algo más especial. También alejarnos del souvenir clásico de españolas o del trencadís, de las figuritas estas de resina. Es un souvenir más útil en todo caso. Tratamos de que tenga utilidad. Tratamos de que esté bien hecho, que tenga calidad también y que eso, apartarse un poco de lo clásico. Farà 3 anys, 3 cap a 4, vam iniciar un programa d'exportació a través de la Generalitat, en el qual doncs, vam fer un programa d'acció, màrqueting digital, bueno, tota una sèrie d'elements per realment doncs, sortir fora a l'exterior. I actualment doncs, estem venent ja doncs, a gran part d'Europa i bueno, hi ha algun país d'Extrem Orient. Ni el modernisme ni el mosaic hidràulic són patrimoni exclusiu de Catalunya o de Barcelona. Però sembla que ara hi ha qui en sap explotar comercialment les virtuts. Poder tener un proyecto de éxito, lo que te tienes es que quitar un montón de nos que te encuentras por el camino, ¿no? Mucha gente que me ha dicho, no vas a poder conseguir inversión para esto sin haber salido todavía al mercado, y la conseguimos. Va a ser muy difícil que el ministerio te dé también 1 millón de euros, que es lo que pedís, también lo conseguimos. No vas a firmar con ningún hotel, y sin embargo, estamos teniendo muchísima aceptación entre los hoteleros, o sea que al final te tienes que quitar todos esos nos que te vas encontrando en el camino y convertirlos en sí. Enshipping és una nova manera d'entendre una central de reserves hoteleres que uneix allotjament i consum. En poc temps ha aconseguit despertar l'interès de tot el sector turístic, des d'hotels a museus, des de restaurants a botigues. Javier n'és el fundador i Carlos, un dels 12 socis. Yo vengo del gran consumo y mi expertise era básicamente en el mundo comercial y de marketing, y es por lo que Javier pues, me propuso trabajar con él para desarrollar toda esa parte comercial y estratégica pues, para captar comercios, hoteles y todo lo que envuelve al proyecto. L'eslògan de la companyia és «Aconsegueix el teu hotel gratis». Els turistes, mitjançant una aplicació mòbil, poden conèixer la ciutat, gaudir de wifi gratis i obtenir descomptes als establiments col·laboradors que s'apliquen directament a la factura de l'hotel, de tal manera que l'estada els hi pot sortir gratis. Pues creo que Enshipping es una herramienta totalmente revolucionaria en el mercado turístico, porque beneficia tanto a los viajeros como a los hoteleros, aumenta el revenue del turista, pero también diluye esta dependencia que tenemos de las tradicionales OTAs e incrementa nuestro margen por reserva, que es el objetivo principal que tenemos hoy en día los hoteleros. En
shipping es permet está a un cliente que vol una experiencia completa de la ciudad que visita y volem estar al costat de aquel cliente, ¿no? Que busca esta experiencia y para eso tenemos que estar a esta mena de nuevas plataformas de calidad de información y calidad de servicio. Una part de l'equip d'Enshipping treballa a Galícia i l'altra a Barcelona, el local que l'empresa té al Viver de Barcelona Activa. Tenemos que hacer la presentación en el Mobile World Congress ahora en febrero. Necesitamos la nueva versión de la aplicación con todos los cambios que estuvimos viendo estos días, con las sugerencias que decís vosotros y los usuarios. Yo lo que quería era, en un principio, implantar el negocio en Barcelona y me encontré por casualidades de la vida con una noticia que se inauguraba un proyecto nuevo que se llamaba Futurisma para, bueno, para todas aquellas ideas emprendedoras relacionadas con el sector turístico, pues intentar promocionarlas y llevarlas a cabo, ¿no? Al final del proceso de los 8 meses presentabas tu proyecto ante un jurado de gente de todo el sector. Y bueno, tuvimos la suerte de ganar el primer premio. Per nosaltres és un projecte molt interessant perquè el que fa d'alguna manera és potenciar l'economia local, no? A través dels restaurants o botigues, i a més d'alguna manera el que fa també és descentralitzar el turisme perquè amb aquestes ofertes hi ha punts que estan repartits per tota la ciutat. La gestió intel·ligent d'empreses i destinacions turístiques és un factor clau de cara al futur del sector. Desde el punto de vista de la empresa, además, tecnología están aportando pues, una mayor eficacia en la gestión de los procesos y también una mayor eficiencia. Desde el punto de vista del consumidor, desde el primer momento puede planificar su viaje en función de lo que él quiere, desea en cada momento. Y eso también es realmente pues, una revolución muy importante. ¿Ahora en qué fase estamos? Bueno, pues ahora queremos dar a conocer la web de reservas para todo el mundo, dar a conocer al público nuestro sistema y hacer la segunda versión de la aplicación, que la vamos a lanzar ahora en febrero, y empezar ya la expansión internacional con París, Londres, San Francisco, Miami, Nueva York. No nos aburrimos. Yo he descubierto que la palabra emprendedor está destinada para la gente valiente, para la gente que lucha por lo suyo, que cree en sí mismo y que en un momento u otro lucha por ello, ¿no? A Televisió Espanyola, Catalunya, si tu emprens, tinc una idea. Fins al pròxim programa.